perquè no només teniu aquest simple manifest, sinó que a partir d'avui ja podem dir que és una responsabilitat compartida, perquè vosaltres, des de les biblioteques, des de les vostres organitzacions, us empodereu per treballar i per implementar-lo als vostres municipis, a les vostres biblioteques. Per tant, avui no només us farem conèixer el manifest, sinó que encetarem la caixa d'eines que tindreu a la vostra disposició gràcies al treball conjunt amb el col·legi. Si em permeteu, començaré amb el punt 2, amb els antecedents del nostre país i com s'ha cuinat aquest manifest. Vull agrair a la Carme Mayol, que avui no pot ser aquí, també els responsables d'impulsar l'anterior manifest del 94 al nostre país, des de la Diputació, des de la Generalitat. He tingut uns dies intensos parlant amb ells, demanant-los de què havia servit el manifest del 94. Us ho vaig a projectar. Hi ha coincidències plenes amb tots ells de que l'anterior manifest va contribuir a impulsar la biblioteca pública al nostre país, identificant una missió i uns valors que van ser i han estat compartits per tota la comunitat bibliotecària. Destaquen, el document va encertar en el to i en el contingut. Va connectar. També destaca que va suposar un salt molt important cap al model de biblioteca que tenim ara i pel desplegament del projecte bibliotecari. Ja ho ha dit la Carme. Avui es presenta el pla director. Després del manifest del 94, aquí s'estava treballant en el mapa, calia desplegar el sistema bibliotecari, i després va venir el pla de biblioteques de Barcelona, que astres alineats, avui es presenta i que ja recull el manifest. Va ser un regal per defensar la biblioteca davant dels polítics i ajudar els municipis en la transformació incipient dels serveis bibliotecaris del nostre país. Ens diuen l'Assumpta, el Jordi, la Dolors Portús, la Carme. I tots coincideixen en que el manifest del 94 va posar les bases que ens permeten tractar conceptes tan importants com l'accessibilitat a la cultura, la formació, la informació, l'essència dels serveis de biblioteca pública com a manifestació dels principis d'igualtat i de respecte als drets fonamentals. D'avui en parlarem. L'actual manifest, ens diuen, ho contempla i ho reforça, i us faig un spoiler, en inclusivitat i en participació cívica. I també destaca la importància de la funció comunitària. I com s'ha cuinat aquest manifest? Jo no sé si he de passar o no. No. Com s'ha cuinat? S'ha cuinat des de la secció de biblioteques públiques de l'IFLA, amb una feina intensa, Montse, més de 3 anys, amb una feina molt ben feta, i era la Montse en aquest moment, de fer una enquesta global a molts professionals de tot el món per recollir la seva opinió professional a nivell internacional. El que es volia és que aquest manifest que avui presentem fos útil i fos implementable. Com us podeu imaginar, hi ha 15 persones de tot el món amb realitats molt diferents i, com us dic, quan els presentàvem els nostres projectes, deien, ostres, és això, és això. I nosaltres, jo crec que des de la gerència els vam poder ajudar molt perquè va coincidir també que nosaltres havíem fet un treball de valor social, de valor públic de la biblioteca. I aquest era el leitmotiv del nou manifest, que continuéssim sent útils a la ciutadania, les biblioteques, i que com a instrument ens fos útil, als professionals. Us he de dir que vam viure uns moments taquicàrmics, perquè abans del Congrés de Dublín, la UNESCO, la Jean Poncu, van fer l'impossible per aprovar-lo. De fet, ho vam saber una setmana abans del manifest de Dublín. Vam improvisar, però va sortir molt bé, una taula aprofitant tots els professionals de la IFLA, hi havia la Glòria també, la Carme, el Xavi, i vam recollir informació dels professionals de cara a la implantació del manifest. I també vam compartir reptes i esculls.
I ara passa al següent punt de dir per què calia actualitzar el manifest. No? O sigui, teníem un manifest del 94 que ens ha servit molt. I per què calia actualitzar aquest manifest? No us parlaré dels moments de canvis profunds que estem vivint, d'inflexió de la societat, que ens diuen que són gairebé equiparables a la industrialització. Ens canvia la nostra matèria primera, però també ens canvia la manera de relacionar-nos, de produir, de gestionar el que passa en el nostre entorn. I la gestió pública ens posa reptes importants, entre ells que la ciutadania vol estar en el centre dels serveis. I també la nostra societat canvia molt. I aquests canvis els havia de recollir el manifest. I per posar-vos un exemple, una mica un paral·lelisme, la nostra institució, la Diputació de Barcelona, en el pla de mandat recull uns canvis en la societat i ens demana als gestors de política pública que els tinguem en compte, perquè aquesta és la societat a la que ens hem d'adreçar per permetre la inclusivitat dels nostres serveis. I aquests canvis els recull el nou manifest amb força. I el que us volia dir és que la utilitat de la biblioteca ha estat present en tota la cuina del nou manifest. I quina és la biblioteca pública que reflecteix aquest manifest? Per això, per explicar-vos-ho, em baso en el document que ha fet públic la IFLA UNESCO, que ja està accessible, i la tindreu a la caixa d'eines, i parteix de dos elements claus: biblioteques en societats del coneixement i desenvolupament sostenible. Començo per la societat del coneixement. L'actual manifest reflecteix el paper de les biblioteques, com ens ha dit la Xian des de la ONU i l'Ulrica, per afavorir societats del coneixement, ajudant a tots els membres de la societat a accedir, produir, crear i compartir coneixement. Imprescindible. El manifest inclou també, fa èmfasi en la necessitat d'accés remot i digital a la informació, i ens alerta, ho ha fet l'Ulrica, ens alerta en la bretxa digital i ens diuen que aquí tenim un paper molt important a les biblioteques. I també en la alfabetització informacional, sense oblidar les habilitats digitals per a crear societats equipades, informades i democràtiques. I ara deixo el document oficial i us faig un guinyo a vosaltres. Aquest concepte no ens és nou. De fet, fa temps que l'estem projectant des de la nostra biblioteca. Nosaltres expliquem la biblioteca, que facilita la descoberta, l'aprenentatge al llarg de la vida, la generació de coneixement i també l'enfortiment de comunitats. És cert, no és una revolució, però manté l'essència. Cert, però innova. Innova en conceptes de gestió pública, perquè ens toca, més que mai, tenir en compte l'usuari al centre de serveis i fer aquesta aposta per la cocreació en la generació de coneixement i també la participació en reptes. La Carme, en aquest nou document apareixen amb força conceptes com la participació, l'empoderament i, sobretot, la creació de les comunitats. I ara me'n vaig al concepte de desenvolupament sostenible. No, encara. Aquest concepte de desenvolupament sostenible és molt important en el manifest. De fet, el manifest afirma que les biblioteques, amb les activitats relacionades amb l'alfabetització, l'educació i la cultura, contribueixen als objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i a la construcció de societats equitatives, humanes i sostenibles. I això és molt important perquè no tenim un ODS específic per la cultura, però tenim una institució que ens dona paraigües per la contribució de les biblioteques a aquestes societats més justes. Deixem-me que us faci un altre guinyo en el nostre país. Marta, un projecte de fa més de 100 anys ja posicionava les biblioteques
com a motor de transformació, com a necessàries per un país millor i per una societat millor. I a què em refereixo amb aquest model de biblioteca? Em refereixo, això és el que us he explicat ara, em refereixo a molts projectes, no m'extendré, m'encantaria, però no m'extendré, que han format part de la cuina del manifest i que sou vosaltres i que us representen. Projectes com Llegim el riu, projectes i d'altres que estem desenvolupant a les biblioteques del nostre país que han estat presents en la cuina d'aquest document. I quan es cuinava, no en sé, de veritat, ens deien quina sort teniu les biblioteques del vostre país. O sigui, demostrava la salut que tenim en el nostre país per treballar amb el territori, per alinear-nos amb les estratègies municipals. I aquest és el valor que posàvem. Ha dit la Carme que us explicaria els principals canvis d'aquest manifest. A part de la missió, d'aquesta filosofia, hi ha uns canvis, de fet aquest document també és oficial i està a la caixa d'eines. Hi ha uns canvis molt visibles respecte a l'anterior manifest. No sé com vaig de temps, m'he posat un crono. Jo crec que ara em deuen quedar, ara us ho dic. No me l'he posat, de fet, el crono. Però em deuen quedar uns 10 minuts màxim. Llavors, us explicaré 5 dels apartats, però no patiu, perquè el teniu disponible aquest document i us l'heu de fer vostre. Suposo que s'està projectant? Sí. Mireu, un canvi que jo destaco és el segon. Si l'anterior manifest deia que havia de servir per crear i reforçar els hàbits de lectura en els infants des dels primers anys, hi va haver aquesta aposta molt gran, l'actual manifest ho allarga des del naixement fins a l'edat adulta. Us explico perquè en les discussions el que sortia, i de veritat que és universal, sortia com a una aposta de tota la geografia, no? De tots els territoris, dèiem, destacaven el valor social de la lectura i de la competència lectora. I dèiem, mira, us ho llegeixo perquè és una part molt, que la vam gaudir molt, no? Dèiem, és cert que la lectura genera beneficis a l'individu, no? Per obtenir informació, què us he de dir, no? Per millorar habilitats, per gaudir d'una experiència literària, per evadir-se. Però destacava que amb la lectura, amb el foment de l'hàbit lector, les biblioteques contribuïn a configurar lectors crítics, ciutadans actius, integrats en la societat. Aquest concepte de ciutadans actius pren una força brutal. Ciutadans actius per societats més democràtiques. Un altre element és l'aspecte comunitari. L'anterior manifest deia que les biblioteques havien de garantir l'accés a tot tipus d'informació comunitària. L'actual parla d'organització comunitària, fa un pas més endavant, conscient de la importància del manifest en construir comunitat, en molts aspectes. Hi ha un altre element que a mi m'ha sobtat, us el vull destacar, tot el tema de les necessitats específiques, el manifest ho recull amb molta força. Carme Mayor, estaràs encantada. Tots hem estudiat els serveis especials amb la Carme Mayor. Doncs aquest nou manifest recull, vincula les necessitats especials al paper actiu de la ciutadania en la presa de decisions. Per tothom, per tothom. I aquest és un aspecte que us volia destacar. Després, fixeu-vos que un guinyo per un projecte com Llegim el riu, però n'hi ha molts de sense ciutadana a les biblioteques del nostre país. No? L'anterior manifest, ara sí que passo, deia que les biblioteques havien de conscienciar dels descobriments científics. Doncs ara fa un pas més enllà. I diu, hem de facilitar l'accés al coneixement científic, a la recerca d'informació sobre salut, però contempla la importància d'activar la participació de la ciutadania pel desenvolupament científic. I què si no el projecte Llegim el riu? Utilitzem usuaris que busquen dades per millorar l'entorn amb científics
i a sobre proposen resolució de reptes. Doncs és això, és això. O sigui, no estem lluny d'això, és això. I per últim, jo us he destacat, però hi ha més canvis, però us he destacat el concepte de, que el nou manifest o l'actual manifest tracta d'enfortir les competències lectores, però també l'escriptura. Aquí va haver una aposta molt gran, Montse, no? Per incloure tots els conceptes de competències d'escriptura en el meu context que us he explicat i per facilitar el desenvolupament de l'alfabetització mediàtica i l'alfabetització digital amb molta força. I ara sí que em deuen quedar uns 5 minuts, Carla, no sé si... Sí? 5 minutets em queden? Perfecte. En 5 minuts us vull fer una reflexió sobre la implantació del manifest. De fet, jo considero que amb aquesta explicació teniu el manifest, teniu la caixa d'eines, podeu accedir al manifest, als canvis, a la filosofia del manifest, i us trasllado un prec, diguem, de part de la secció de la IFLA, de la UNESCO, la Glòria també va impulsar això, que és la implantació del manifest. O sigui, a part de ser un document programàtic, és responsabilitat de tots que s'utilitzi. De fet, no volem que es quedi com un document programàtic. A Dublín ens van presentar que en l'enquesta un 39% dels professionals havien fet servir el manifest anterior. Què volem ara? Volem que us el feu vostre a les biblioteques, que l'utilitzeu per teixir el vostre relat. De fet, quan treballàvem el model, al territori dèiem un valor del model és que potencia els projectes específics, el relat de cada municipi en funció de molts elements, de l'estratègia política, de l'ecosistema. Doncs en això us ha d'ajudar el manifest. Feu-lo vostre pels plans d'acció que ens venen de forma immediata, per la visió estratègica que hem de dibuixar ara del servei de biblioteca al nostre país. Aquests dies he parlat també amb tècnics de cultura, aquí el Gabriel Masnou i l'Anna Tínties, i ells em deien, el Gabriel em deia, quina sort tenir aquest manifest perquè us ha d'ajudar amb molta força a posicionar les biblioteques en les estratègies públiques. I jo et faig comparteixo un repte que n'hem parlat aquests dies, no? I és que també els tècnics que treballeu en les àrees de cultura amb el vostre coneixement de les biblioteques i de la realitat municipal o de la biblioteca amb les polítiques municipals, de salut, de medi ambient, de joventut, per combatre, no m'agrada combatre, per reduir la soledat i l'aïllament i d'altres estratègies. Jo crec que aquí, amb aquesta capil·laritat, amb el capital humà, tenim una força molt gran de construir aquestes estratègies per ser veritables agents de transformació de les nostres societats. I també, i ara agafo aire, perquè és una part que la comparteixo plenament, agafo aire per dir-vos que el manifest parla molt d'aliances i de col·laboracions. I tant de bo aquest nou manifest ens interpel·li a les administracions que estem donant suport al projecte de biblioteca pública a col·laborar amb molta més força. Ens ha d'ajudar, ens hem de sentir interpel·lats a treballar per una coordinació molt més efectiva. El manifest ho recull i després hi ha un repte molt important que no seria jo si no el digués. Ens ha d'interpel·lar a tornar a posar damunt la taula el debat que tenim en el nostre país de quines competències i quins perfils professionals haurem de gestionar les biblioteques els propers anys. Així com us he dit a l'inici que aquest manifest ens empodera en el model, tenim molt camí a recórrer amb aquesta reflexió. Tant de bo ens interpel·li, perquè sense aquest treball serà difícil fer evolucionar el model de forma equitativa cap a aquests eixos. I jo espero que ho treballareu a la taula, però que un repte important que ens hem de qüestionar és com d'empoderats ens sentim com a professionals per avançar cap a aquest model. Estic acabant ja.
dir-vos que també posa reptes als futurs responsables polítics en aspectes de drets culturals. I per això ens va semblar tan important tractar-ho a la tarda següent. Carme, estic ja acabant. Només aquesta imatge, bueno, dues imatges. Aquesta imatge de caixa d'eines, que ho tindreu disponible. De fet, avui és una festa perquè no només masteguem el manifest, sinó que donem el tret de sortida perquè utilitzem la caixa d'eines. Totes les presentacions que van antecedir les tindreu disponibles, també la presentació amb les notes, si us és útil, el document dels principals canvis, i tot això ja està disponible a la web de l'IFLA, properament a la web del col·legi, també. I vull acabar amb uns agraïments perquè sent molt pesada aquests dies, demanant, fent treball de camp, i un agraïment molt especial, i a tots vosaltres, per ser aquí, i sobretot a les persones que m'han antecedit, que des de la IFLA, des dels organismes internacionals, estem vetllant per aquests projectes tan importants d'estar, diguem, no sé com dir-ho, de poder contribuir no només a mostrar-los la força del nostre projecte, sinó també a captar, diguem, quin és el pols de les biblioteques en països que sempre ens han estat referents. Moltes gràcies a tots vosaltres.